un dron que pot abarcar diferents temàtiques, tant en medi ambient, en natura, en cultura, és interdisciplinar. O sigui, les noves tecnologies són interdisciplinars, no és únicament sols tecnologia o mòduls específics tècnics, no, és que van molt més enllà. Trabajamos en grupo y empezamos a debatir y a pensar en ideas y eso a mí me gusta. És una forma de que els alumnes se motiven, una forma també de realitzar projectes que veuen ells que tenen una utilitat real y un fi social que també és bo per a ells. Y es interesante, te ayuda a desconectar un poco de lo que es la teoría y fer deberes i tot això, i t'entretens. A partir del dia d'avui ja tots els dies van a dependre de les noves tecnologies y cuanto antes se comence millor. Se dan cuenta que hay un futuro ahí, que las cosas cada vez están cambiando más, en su caso yo creo que cada vez van a ir más rápidas y que se van a tener que adaptar, y todo este tipo de proyectos que son tecnológicos les dan, también igual les hace perder un poquito el miedo de que la tecnología o los robots o todas estas cosas así que ellos en principio ven un poquito fantàstiques, sí que pueden utilizarse en la vida real. Té un impacte en la societat, és a dir, que el que ells fan no es queden dins de l'aula taller, sinó que se'ls pot exportar, que és al cap i a la fi el que ells van a fer quan siguin uns professionals, és a dir, no treballen per a sa casa o per al seu grup d'amistats, sinó que tenen que anar fora, tenen que enterar-se de les necessitats d'altres persones, tenen que adaptar-se a aquestes persones i al cap i a la fi impactarà el que ells facin en el medi que ells han triat, bé siga l'àmbit sanitari, l'àmbit social o qualsevol altre àmbit. Sí. Motiva més, i després el que volem també com a societat i com a poble és que els nostres alumnes adquirissin els majors coneixements possibles, sobretot en el que estigui a l'última, per a que puguen tindre un futur millor. Pensar que en el teu treball pots, per exemple, millor inclús hasta salvar la vida d'una persona perquè necessita aquest medicament, si no el porten no pot tindre-lo, te reconforta per dins. Al fer el dron estàs pensant en això i te motiva. Uno cuando se ilusiona con algo realmente aprende, desarrolla y se lo monta. Si alguien no tiene ilusión por algo, por uno le entra y por el otro le sale. La verdad es que cuando a alguien se le toca la fibra sensible de cualquier conocimiento, de cualquier formación, se emociona, investiga y es cuando realmente aprende, cuando avanza y cuando sí que va a ser absolutamente fantástico luego para después, porque se le imaginarán cosas y nos aportará a todo el resto de la sociedad cosas maravillosas. Pues así, Teresa, ni a esta proyección que se